7, ¿viste? La cagó. Ens abracem de veritat o perquè hi ha fotògrafs? Comandante! Fuig, home, fuig! Baldo. Sí, ja. Fot el camp, home, fot el camp. Nen. Em sembla que ens trobarà a faltar més del que es pensa, nano. Ja, bullar. Sí, sí. Gràcies. Torrai. Què és, ja? Ja? Campions, anem a celebrar-ho. Sí, anem. Però què dius celebrar-ho si he perdut? Que no, no, que hem guanyat, que som campions. Campions de què? Que de la leche. Vamos a ser campeones, joder, si hemos perdido. Força Barça, eh? Força Barça! Boníssim. Sí. I no patiu, que igual em torno a presentar a la presidència del Barça i ho arreglo! Sí! No! Això no té solució! Sense Guardiola estem perduts! L'única solució és el suïcidi col·lectiu! Alhora? Tot sigui pel comandante. Si ell se'n va, jo també. Qui vol immolar-se amb mi? Ha! Colla de merengues! Guardiola! Guardiola! En Guardiola és el millor que hi ha! Guardiola! Guardiola! Un moment! Potser n'estic fent un gran massa i no val la pena donar la vida per un fanatisme esport... Collons, tu! Què passa? És el que volia? No. Pau, adéu.